Benvinguts a un nou capítol del nostre vi. En aquest cas ho faig sortint d'una cabana de pedra seca com un antic pagès d'aquesta zona d'aquí, la D.O. Pla del Bages. Aquí a la D.O. Pla del Bages els pagesos van ser molt intel·ligents i abans de la filoxera tenien moltes terres i el que feien era vinificar el que tenien als costers, amb pedra seca, amb els marges de pedra seca i construïen aquestes cabanyes. Cabanyes de pedra seca, però també amb tines de pedra seca, on dintre s'hi feia directament el vi. I un cop el vi acabat, se l'emportaven amb els carros i les botes directament cap al celler. La D.O. Pla del Bages es troba a la comarca del Bages i és la segona D.O. més petita de Catalunya, amb 600 hectàrees actuals de vinya i amb 17 cellers que fan pinya uns amb els altres. I com sempre, ho hem anat a conèixer de primera mà. Per nosaltres, jo sempre ho explico, almenys pel projecte de Diferenta, la D.O. Pla de Bages és una abraçada. És el significat de la recuperació d'una zona que havia sigut la zona més important de vins de tota Catalunya, que per tot el procés d'industrialització del tèxtil doncs, acaba desapareixent, i la creació de la D.O. Pla de Bages és l'inici de la recuperació del sector de la vinya aquí a la comarca i al final també de les nostres arrels. No? Érem la zona amb més vinya de Catalunya i tothom vivia de la vinya i per tant d'alguna manera és no acabar de perdre una mica les arrels i l'essència de la zona. Arrels que, com ja hem vist, estan molt presents en tota la història viva de cada tros del bosc del Bages. I, curiosament, el que abans eren finques de vinya, amb els marges i les seves cabanyes de pedra seca, ara són boscos on la vegetació s'hi ha obert pas i amaga un patrimoni espectacular. Sense anar més lluny, el que esteu veient es va recuperar després d'un desafortunat incendi forestal, deixant veure tots els marges i cabanyes de pedra seca de la zona. Una zona amb molta història darrere i molta superació, que ha donat pas a una denominació d'origen. Com a D.O. és una D.O. molt jove, però realment com a territori vinícola té molta història al darrere. És a dir, abans de la filoxera aquí havíem tingut fins a 25-28.000, depèn d'on mirem, hectàrees de vinya, el que hi ha actualment ara al Penedès, però a dia d'avui tenim 600 hectàrees de vinya registrades en D.O. Per tant, una part molt, molt petita. S'havia treballat molta vinya, d'aquí a que totes les masies, com la que visitem aquí quan podeu venir a Badal, o com moltes masies de l'entorn que conserven les antigues tines, antigues premses, els seus vins bullits, i tota aquesta part tan històrica i tan tradicional de la vinya al Bages, però que realment s'ha tornat a recuperar fa aquests 30, 40, 50 anys, que és l'edat una mica del celler Badal, per tornar a plantar aquesta vinya nova i per fer vins una mica més a l'actualitat. Vins actuals, però recuperant un seguit de varietats gairebé extingides els darrers anys per causa de la filoxera i que estaven molt arrelades al Bages. Sí, exacte. Des de l'inici de la creació de la denominació d'origen ja es va posar dins del registre la varietat picapoll, és a dir, que no s'ha perdut mai a nivell de registre, per tant, sempre s'ha anat elaborant, es va conservar part de vinya antiga, de fet nosaltres tenim una vinya que té més de 60 anys, on no en traiem un sol vi, que és el Nuat, i que utilitzem només aquesta vinya antiga, però que després s'ha anat plantant també, i que tots els cellers de la denominació d'origen tenen picapoll en blanc, no? Que és una mica la tradicional. Després, fa gairebé 20 anys, es va començar el projecte del Mandó. El Mandó és una varietat que hi havia hagut molt abans de la filoxera, es va trobar una vinya abandonada a la vall del Cardener, allà l'Incavi ens ajudà a identificar-la, a la part genètica i això, i llavors es va decidir apostar per aquesta varietat, per un costat perquè és una varietat autòctona, tradicional i que ens dona aquesta autenticitat i aquesta part de territori, però per altra banda mirant cap al futur, no? Per aquesta part que és una varietat antiga, per tant de cicle llarg, que aguanta molt més el tema del canvi de temperatures, madura molt més lentament i que per tant és una varietat mirant de cara al futur. Curiós com moltes de les respostes al futur més incert ens arriben del passat, com les varietats antigues gairebé oblidades avui esdevenen una eina clau per fer front al canvi climàtic. Productives, més resistents i arrelades al territori com poques, i alhora un homenatge viu a tot el llegat vitícola d'aquestes terres. Un llegat que, tot i els silencis i l'oblit, no s'ha esborrat. Camines pel Bages i veus bosc, però sota moltes d'aquestes pinedes hi ha marges de pedra seca, cabanyes i tines, senyal de que aquí, no fa tant de temps, tot era vinya, com a l'actual Penedès. La història no sempre juga a favor nostre, però aquí, a la D.O. Pla del Bages, han sabut llegir-la amb dignitat. No han volgut tornar enrere, han mirat endavant, abraçant tot el que tenen, el paisatge, les varietats recuperades, la memòria pagesa, el patrimoni de pedra seca i els vins que en neixen. Perquè aquí, fer vi no és només fer vi, és fer territori, és entendre que la identitat no es conserva en una postal antiga, sinó treballant-la cada dia amb respecte, amb ofici i amb orgull. I això sí que té molt de futur. Salut
i fins al proper capítol del nostre vi.